Jo, la veritat, em vaig resistir molt a comprar la televisió. No la vull tenir, no sé, no, li he agafat mania. No sé, potser perquè és massa sovint sento a dir allò de «Saps qui s'ha mort, tu? Fulano». Sí, noi, sí, mira, estava mirant la televisió i catacrac. Doncs jo, la veritat, jo estic espantat. No fa poc, la meva dona un dia em diu «Vés a veure la tia, que està molt malament». Que tenim una tia, oi, que estava una miqueta delicada i es veu que es havia pitjorat. Encara que un amic meu diu que hi ha ties que estan molt bones. La meva no. La meva estava delicada del cor, precisament. La meva dona em digué «Recorda't que ja no viu al barri d'Horta». Vaig anar a veure la tia a l'altre barri, vull dir, al barri nou, on vivia, oi? M'obre el seu fill, escolteu, m'obre el seu fill i posant-se els dits a la boca fa «Xxxt! No facis soroll! Passa!» Jo dic, ja l'enfomuda, ja he fet tard, ja la trobaré encaixada. Passo el passadís, tot fosc, i en el fons veig tot de gent seriós, com si vetllessin un mort. Dic, sí. Això ja és que ja has tirat la cama. M'hi acosto i no. Tots aquells senyors no vetllaven la tia. Sabeu què vetllaven? La tele. Amb la cara que es posa per veure, aquesta cara que tothom posa, la veritat, una miqueta cara de babau. Ningú em va dir ni ase ni bèstia, com si no hagués entrat ningú. Encara que potser millor, perquè a ningú li agrada que li diguin ase ni bèstia, oi? El cor em va fer un salt perquè la tia, la delicada, estava present. No de cos present, no, sinó asseguda en un silló al mig de tots. Per la tele, en aquell moment estaven donant un combat de boxa. Sí, un combat de boxa d'aquest xicot que li diuen el morrosco. El morrosco es diu. El morrosco de Sestona. El noi de Sestona, vaja, una mena de noi de tona, però més bufetada, oi? Bé, pel que es veu, hi havia algú que ho passava molt malament, molt, a jutjar per les cares i els comentaris que feien. Però quines besties, que si no sabia respirar, jo pensava que pot ser que un home visqui tant de temps sense respirar, que així no podia continuar, que no hi hauria prou àrnic amb tot el país després per arreglar-li la cara amb aquest xicot. La tia només feia que dir, la tia era la més salada, la delicada, només feia que dir, si li obrís la cella, perquè els diaris deien que si li obre la cella, ho tenia tot guanyat. Apa, obre-li la cella, apa, obre-li, quac. I noi, no sé si de l'emoció o del que sigui, li va saltar el fusible. No el de la tele, no, el de la tia. I va petar. Menys mal, mira, vaig aprofitar el viatge per donar-los el pèsam. I és que em penso que tot el que sigui esport s'està exagerant. Sí, no hem comprès exactament allò del contamos contigo. N'hem fet un gramassa, n'hem fet una exageració. No pot ser que un home de 60 anys es posi a saltar i brincar. Que un home de 70 es vulgui rebaixar la panxa. Són 30 o 40 anys de panxa, no es treuen així com així. Mireu, jo en conec un que la va voler rebaixar, sí, la va treure, però al cap de poc temps, doncs es va tornar japerudoràs. Els bons han de sortir per un cantó o altre. I els iogues, aquests que es passen els dies cargolats de cames a l'aire. Abans ens deien que això feia pujar la sang al cap. Ara no, ara diuen que és bo si passen hores i hores. Mare de Déu. Jo dic, però què en traieu d'això? Jo els vaig dir un dia en un camp que almenys n'hi havia 50 fent iogues. Què en traieu? Diu, és que ens concentrem. Jo vaig pensar, doncs deu ser un camp de concentració. I això és la influència de la tele. Mireu, la gent s'entrompen perquè és cosa de hombres, et fan comprar detergents sense ganes, rellotges que només funcionen dins de l'aigua o a trompades. Jo, la veritat, amb tants cavalls com surten, tinc por que un dia la meva dona s'encapritxi d'un i no tingui més remei per fer-la feliç que comprar-li. I la veritat, a casa no hi ha garrofes per tots.